El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, tenia com a termini a les 10 del matí d'aquest dijous per a donar una resposta a l'estat espanyol sobre si havia declarat o no la independència de Catalunya. A la carta enviada, Puigdemont afirma que no es va votar la declaració de la independència i els partits polítics garrotxins, PDeCAT, Esquerra, En Comú Podem, el PSC i la CUP, entenen que al Parlament no es va declarar cap creació d'un estat propi. Les declaracions que està fent el president Puigdemont van directament dirigides a que la comunitat internacional vegin que Catalunya, que el govern català, té tot l'interès per dialogar, per assentar-se amb el govern espanyol i poder, doncs, d'alguna manera arribar a un acord mediat. Puigdemont es manté amb l'oferta oberta de diàleg i, per tant, doncs, res de nou. Amb aquesta resposta també, al meu entendre, el que fa és deixar oberta i continuar insistint en la via del diàleg, que a mi em sembla que és correcte, que és el que cal i l'única via que tenim. Carles Puigdemont reconeix que no ha fet la declaració, per tant, diguem, en aquest aspecte fa com un lleuger pas enrere. De totes maneres, el govern de l'estat espanyol segueix considerant que no es dona una resposta al seu requeriment i per aquest motiu ha emès un comunicat on diu que l'aplicació de l'article 155 segueix el seu curs. Gairebé tots els partits garrotxins consideren que l'estat avança cap a la intervenció de les institucions catalanes. En tot cas, si el govern espanyol no vol mediar, que sembla que és el que està fent, que l'única reacció que té és repressió, repressió i més repressió. L'aplicació del 155, evidentment que nosaltres considerem que ja està aplicada de facto des de la intervenció de la Conselleria d'Economia i, per tant, ara ho revestiran d'una qüestió legal. El més trist del 155 és que hi hagi un partit com el PSOE que li doni suport. No sé, jo sóc una mica pessimista perquè per part del govern espanyol els veig molt entestats. Hi ha molta pressió de Ciutadans i de l'extrema dreta i també el govern espanyol ha donat mostres sobreres de que això del diàleg i de negociar no és el seu. En canvi, el PSC considera que hi ha esperança en aquest sentit i que les negociacions es mantenen obertes. Que el govern espanyol, malgrat que avui podia haver convocat el Consell de Ministres, no ho ha fet i no ho farà fins dissabte. Per tant, jo me sona, i per les coses poques que jo conec, que ens podríem trobar en un moment en què hi ha una negociació a un altíssim nivell i hi ha algun vincle. El Consell de Ministres de l'Estat espanyol aprovarà dissabte les mesures a emprendre dins l'aplicació de l'article 155 de la Constitució a Catalunya i les traslladarà la setmana vinent en ple al Senat.